Hola, molt bona nit. Benvinguts al quatre Paraules del Nou Televisió i el Nou FM. Us parlem per començar d'una experiència curiosa. Durant uns cinc mesos, aproximadament, una escultura ha recorregut Osona i altres comarques properes de casa en casa, anant de casa en casa, com una d'aquelles capelletes antigues que la gent doncs, es passava als pobles. El resultat d'aquest viatge de l'escultura dona peu ara a una exposició que a partir d'aquest divendres es podrà veure bé que l'albergaria al Centre Cultural del Bisbat. Darrere d'aquest projecte hi ha Francesc Morera, el nostre convidat d'avui al quatre altra És un artista ripollès però molt conegut a Osona, tant per la seva vinculació a l'Escola d'Art de Vic com també perquè la ciutat ha estat sovint el lloc on ha presentat els nous passos, cada nou pas en la seva carrera. Voleu conèixer un escultor? Doncs avui parlarem amb en Francesc Morera. Ara us aproximem, primer de tot, a la seva trajectòria artística. Al llarg de 30 anys de dedicació, Francesc Morera ha consolidat una trajectòria coherent i personal que el converteix en un dels escultors catalans més interessants del moment. Allunyat de modes, ha vinculat sempre les seves obres a un discurs profund amb rerefons personal o un col·lectiu, una mostra del qual és la seva darrera exposició i dineràncies que a partir de divendres presenta a de Vic. Nascut a Ripoll l'any 1953, va estudiar a l'Escola Llotja de Barcelona i va completar la formació sota el mestratge del polifacètic artista Josep Grau i Garriga. És titular superiorista en Escultura, Tècnic d'Arts Plàstiques i de Disseny en Fundició Artística. Ha exposat en diversos llocs d'Europa, però Vic ha estat sempre el punt de referència per presentar nous treballs. El darrer és itineràncies que es podrà veure fins al 8 de desembre a la Sala Romànica de l'Albergueria. Bona nit, Francesc Morera. Bona nit. Gràcies per estar avui aquí amb nosaltres, al Quatre Paraules. En vosaltres. Uh, un servidor podria explicar-la en primera persona, l'experiència aquesta de l'escultura, de viatgera, perquè també hi ha participat, però esclar, prefereixo que sigui vostè que ho faci. Com funcionava això? Una escultura viatjant de casa en casa, anant de casa en casa com si fos una capelleta. I, i quan la gent la tenia a casa, què, què en feia? A veure... Bé, la, la, la gent d'alguna manera el que feia era col·locar aquesta capelleta, aquest objecte, aquesta escultura, a dintre del seu propi paisatge. I n'han fet diferents coses, o sigui, des d'aquella persona que l'ha agafada, arribat, ha arribat, l'ha col·locada, i s'ha estat allà fins que l'ha tingut que passar amb una altra, fins a aquella persona que l'ha agafada, l'ha canviat set vegades de puesto, li ha buscat el lloc ideal, la llum, la passejada, i aquí l'ha portada a la muntanya, i aquí l'ha portat d'excursió. D'alguna manera, l'escultura el que feia era una miqueta atropellar, per dir-ho així, la vida quotidiana de la gent, el que la rebia, perquè durant dos dies era totalment conscient de que tenia uh, un volumen alié a dintre casa seva i que en tenia que fer una fotografia i suposo que va passar a que la mirada i deia que no és el seu puesto. Mm -hmm. Per tant, no és un, com un objecte que compres el temps a casa i te'l vas mirant a través del temps, o si tens molt temps per acuitar-te'l, sinó que sabia que el tindria dos dies, tres dies, i d'alguna manera la relació amb la peça, era més intensa de l'habitual per ah, això, perquè hi havia un temps concret. Et, et crida allò, fes-me alguna cosa, ah, i, i en dos dies o tres, i vinga. És mica això. Uh, aquesta escultura anava dintre d'una mena de, de maleta, sí. que ja en el seu moment doncs, es va poder veure al Berguerí, ara en, podem veure, en podrem veure unes imatges de, de la presentació d'aquest objecte escultòric doncs, que, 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 va, que va fer Francesc Morera. Uh, ara, aquest divendres, veurem, suposo, alguna cosa més que la maleta i l'escultura, que? què hi haurà en aquesta exposició? Sí, sí d'alguna manera partim tot el, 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 paquet de les itineràncies. Des del principi, la primera exposició va ser la presentació. Ara estem veient... Eh, va ser una mica el, de la, posada de llarg. I de... l'escultura viatgera, doncs aquesta que, que tenim aquí. Eh? Llavors, la segona part era això, era el camí, era l'itinerari, era la, trajectòria. D'alguna manera, ara, el divendres, el que s'inaugurarà serà, diguem, la celebració. O sigui, celebrarem, ens celebrarem com a col·lectivitat, com a grup humà, que ha gaudit o ha patit durant aquests cinc mesos el tema de l'escultura i el que veurem serà el resultat del que hem fet entre tots nosaltres. Perquè si la primera exposició, la presentació, diguem, era la meva pròpia visió sobre el tema de les capelletes, una, una modernització del concepte, una reflexió sobre aquestes capelletes viatgeres que formaven part d'una xarxa, en aquest cas, el que es veurà divendres és la reflexió o la presentació del que hem fet entre tots nosaltres. Aquestes 45, 44, 45 llars que l'han acollida, que han agafat el personalès, la noia, Osona, Ripollès, Cerdanya, etc. I és una miqueta això. Eh, ens ens accelerem a nosaltres mateixos. Diguem, serà la posada al llarg d'aquest grup, d'aquest col·lectiu humà que hi ha participat. Uh -huh. uh, aquestes imatges uh, doncs que la gent ha fet a casa seva aquestes fotografies uh tenen algun denominador comú? És a dir, eh, la gent eh, ha compartit d'alguna forma una mateixa manera de, de veure l'escultura? Ara, ara també podrem veure doncs, algunes d'aquestes imatges, una, una selecció doncs, que, que ha fet l'albergaria d'aquestes visions de la gent, aquesta escultura que hem vist ara doncs, com l'acollida la, a casa. Hi ha, hagut, hi ha hagut maneres semblants de veure-la? Sí, I nosaltres Però... l'única cosa que dèiem és dir quan tingueu l'escultura a casa vostra, feu-li una fotografia per veure el paisatge o, o on viu aquesta escultura. Però que això s'ha fet, que aquest era el, era el camí, volíem marcar el camí, però a més a més, totes les persones que han col·laborat n'han fet moltes altres de fotografies i sí que és veritat que hem pogut aplegar eh, sis o set, per dir-ho així, discursos diferents, que ja no els hem paginat nosaltres, ni jo mateix, sinó que els ha generat la pròpia gent, havien anat treballant i s'han pogut apilar, a plegar amb, amb discursos diferents, ja dic, sis o set opcions que s'han anat repetint. Ara estem veient aquestes imatges, qui la posa en el balcó, a l'exterior, sí. qui la posa dintre de casa, qui la posa doncs, en un jardí, eh, diferents llocs eh, en, en el seu espai quotidià d'integrar doncs, aquesta, mm. aquesta escultura. Clar, això ens presenta, ens presenta dues coses. Per un costat, que tots actuem d'una forma molt similar davant de certs estímuls, que ja ho sabíem, que ens semblava més que no pas es diferenciàvem, però a més a més que suposo que tots tenim el mateix, eh, el mateix pòsit cultural. Uh -huh. I aquest pòsit cultural és el que ens, diem, ens manipula unes, unes certes mirades, no? ens obliga a mirar d'una certa manera les coses. Ja ens imaginem també que tot això no ha sent només un, un joc per passar-ho bé, diguéssim, mm. que, que, que efectivament, tothom que ha participat, doncs ho ha passat bé, acollint l'escultura a casa, fent aquest intercanvi relacionat amb l'altra persona que li havia de passar, però darrere de tot això hi ha alguna intenció concreta, algun, algun missatge, podríem dir, de, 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 de l'artista en aquest cas. Què proposava en Francesc Moreira? Van... Què, ens volia, què ens volia dir? Sí, aquí es van, es van solapar dues coses diferents. Per un costat, les peces es van crear com una reflexió sobre les llums i les ombres d'una exposició que es va fer a la Bargria, que era Gòlgota, uh -huh. que em va generar aquestes tres peces en fusta, que era una reflexió sobre les capelletes i les creus, etc. Que era una reflexió personal. I es va quedar així. Però més tard, amb el tema de les xarxes socials, a mesura que anava interessant pel tema de les xarxes socials, anava veient que hi havia xarxes socials físiques que anaven desapareixent, com el cas d'aquesta aquest, devoció de les això capelletes. Això era una xarxa social. Exacte, una xarxa social. Llavors vaig dir, bueno, per què no faig les dues coses? O sigui, aquesta relació meva, que és objectual, diguem, d'aquestes peces, l'agafo em crec, que és una capelleta de veritat, aquesta, aquesta escultura, intento reproduir una xarxa social perquè... Jo només faig la pregunta, però tothom pugui fer aquesta reflexió sobre què eren i què deixaven de ser les xarxes socials. Esclar, les xarxes socials que estem acostumats, allò de... Eh, Afegeix-me, amic, clar que sí. Bueno, no saps de què va, però bueno... Uh -huh. Sembla ser que compartiu alguns interessos comuns durant algun temps. Les xarxes ja eren això, perquè ja pertencem a xarxes com la família, eh, el grup d'amics, la feina... Ja són xarxes diferents. I vaig pensar que el que podíem tornar a fer és que la gent se'n dongués compte o que, per, diguem, es fes voluntàriament participant d'una xarxa, però amb l'obligació de veure's la cara, donar-se la mà, anar a fer un cafè, passar-se una peça, que manera Hi ha gent que es coneix, que fa 20 anys que es coneix, que es diu hola i adéu, però és que no parlen ni 5 minuts. Aquesta seria una forma de tornar a re reprendre sí, sí. aquestes d'allò. I a vegades l'escultura, i ho dic també pel propi cas, ha facilitat que et trobessis amb una persona que no coneixies, però que has hagut d'anar a casa seva, entregar-li l'escultura, i per tant has afegit una nova amistat una no a la xarxa. Exacte. Exacte. El, no? és que, és una, això hi havia l'opció de reconèixer-se i conèixer-se, no? Uh -huh. O trobar-se i retrobar-se, les dues opcions, no? I em sembla que sí que ho ha, ho ha aconseguit, i d'alguna manera l'exposició d'avui, del divendres, el que presentarà que això és el que hem fet entre tots, som conscients que pertencem a una xarxa d'interessos en un cert temps determinat, però que les xarxes es, es poden tornar a reactivar, no només les xarxes virtuals, sinó les xarxes físiques, i que potser més aïllants de tant, amb el nostre petit trosset i, i tenir molts amics a Nicaragua o a Guatemala, pues, sense deixar això, però baixar baix a fer mm -hmm. les hores amb els companys haguessin encara un bon un bon sistema. Això ho veurem a l'Albergaria, i vostè ja ha treballat força amb l'Albergaria, mm. és un lloc on ha presentat eh, treballs interessants en la seva darrera etapa artística. Per què? Que ja Mm, alguna mena de rerefons, diguéssim, espiritual en la seva en la seva escultura. Clar, el no ha demanat mai que l'artista fos confessional, diguéssim, el, a l'hora d'exposar-hi, però, però sí que hi deu haver un missatge, algun rerefons que connecta eh, amb, amb la intenció de, de l'albergueria i, i, la seva pròpia obra. Sí, jo crec que l'albergueria, diem, crec que transcendeix una mica del propi marc, diem, del que és estrictament el cristianisme, que parla de l'ànima, de l'esperit en general, i d'alguna manera també l'artista, si realment és honest, eh, quan treballa, eh, aboca el millor i el pitjor de si mateix, o sigui, deixa, deixa de fer un paper. Normalment la gent ens veu amb un, amb un paper, amb una màscara, no? amb un rol, vull dir, és el professor, és el cunyat, és el veí, és el no sé què, i exercim aquest paper. Uh -huh. Som aquest paper i milions de papers més però normalment sempre en exercim un concret en cada moment. En canvi, quan algú s'enfrenta a la matèria o a un temps, igual que sigui l'escriptura, sigui el que sigui, parlant de creació, eh, s'hi enfronta no. Per tant, aboca tot el que és. I, evidentment, eh, aquesta part que aboca sempre té que veure amb el que ets amb essència. dir, els vicis, les virtuts, el que penses, el que sents, tot això forma part del món espiritual. Per tant, no està pas massa allunyat una cosa de l'altra i amb el cas de la Margarida i jo concretament, sempre hi ha hagut molt bon feeling, perquè casualment, i això sí que és pura casualitat, eh, quan jo he tingut un projecte que m'ha semblat que, que m'interessava fer-la a la Bargueria, perquè aquella sala la troba magnífica i la gent, l'equip que ho porta sempre ens ha vingut moltíssim casualment quan l'he anat a presentar em diu, és es que estem treballant això que casualment també va per aquesta línia mm -hmm. i que possiblement en un altre any no hagués coincidit no hagués funcionat aquest any ells estaven amb tot el tema dels fils invisibles i jo estava amb el tema de les xarxes, o sigui que bàsicament... Ah, ha lligat. Ha exacte. lligat, no? I el cas de l'inicial, que jo estava amb el de la memòria, la introspecció, guitar-se cap a dintre, després estava amb un tema similar, per tant... Sempre... Una exposició que es deia Arquitectures sí, Interiors, exacte. molt interessant també, que, que convidava unes peces amb racons, que convidaven a mirar dint molt dintre la peça, sí. i que era com també una invitació a mirar... A mirar-se dintre, dintre d'un mateix. mateix, no? Clar, i llavors és curiós, perquè quan he presentat això, hem coincidit d'interessos almenys en aquell moment. Uh -huh. Ha anat molt bé. No? Ara tot això que estem discutint, tot això de què estem parlant, aquest, aquest missatge doncs, que hi ha en aquesta peça, uh -huh. en aquesta exposició, eh, tot això, eh, l'espectador, el qui mira l'art contemporani, creu que va tan enllà, diguéssim? És a dir, eh, pensa tot això, l'espectador li arriba aquest missatge? Eh, o sigui, és capaç de seguir el discurs de l'artista? Jo suposo que no. Perquè, que no? No, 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 directament. O sigui, no, no, però que quan jo faig d'espectador, del suposo que tampoc ho faig. El que passa és que si el tema està ben plantejat, no té, no, l'interès no està en seguir el, el, el discurs de l'artista, sinó que eh, amb, les, amb les mulletes que m'ha deixat jo pugui fer un panet on jo pugui fer el meu propi discurs. Mm -hmm. És aquest el kit de la qüestió per mi. Per tant, el que es tracta és que a la peça abocar-hi uns paranys visuals, diguem-ho així, abocar-hi unes coses que saps que fan una certa reacció, abocar coses d'aquest tipus, perquè la persona que el veu, allò li dóna unes pautes, unes pistes, perquè ell mateix elabori un discurs que no serà el teu. Seguirà algunes preguntes com les teves, però en fa d'altres. Que això és interessant que es faci el seu propi discurs. O sigui, si només resseguis el teu discurs, no té massa interès, perquè seria un discurs tancat. Seguiré, vull dir això, i ho he dit, punto. I bueno, Què passaria? Que l'espector tampoc podia entrar dintre la peça, perquè no es podia trobar el teu discurs de davant. La solució és que el teu discurs sigui obert i doni pistes. Jo he treballat això, pensava això, et dono aquesta inflexió perquè tu també comenci a fer-te preguntes amb aquest respecte, i llavors que prengui la peça com part pròpia de, de reflexió. És això. Però vostè, el que ens acaba de dir ara és com hem de llegir l'art contemporani, que és una cosa que molta gent potser encara hi té dificultats. És a dir, sí, com, llegit. com ens hem d'enfrontar a l'art contemporani que no, que no és explícit i concret, sinó que deixa moltes, moltes portes obertes. No? I, I el que ens agrada dir és això. És que... Sí, però és clar, és que a mi em sembla que és més complicat a vegades llegir un quadre figuratiu. Uh -huh. Perquè l'obvietat em fa perdre de vegades el contingut. O sigui, si jo veig un quadre on hi ha una vaca que, que pastura, Tothom diu, és es que ja l'he entès, un prat amb una vaca que pastura. Ja, ojo, no, tu has vist el que hi ha. Que l'hagis entès un altre problema. Has mirat la intensitat que l'artista ha ficat amb el cel per generar un cert color de núvols que donen una sensació, per tant, un estat d'ànim, unes emocions determinades que no donarien si fos més blau o fos més rosat? S'acat amb l'obvietat, prat, vaca. I això a vegades no permet que entris més endintre. L'art contemporani a vegades a vegades potser per la seva brutalitat matèrica, eh, que t'escopeix es a vegades, o el trepitja, et eh, fa les preguntes més clares. Però això pesa, és gros, m'hi puc ficar dintre, fa llum, eh, em tallo. Hi ha una sèrie de coses, és una taca, és l'ataca que, que he vist a fora, val, i és un referent. Les taques de fora s'han de netejar perquè és brutíssim, però tens una taca aquí dintre. D'alguna manera, potser els elements del discurs són més simples, Uh -huh. Potser no estem acostumats a llegir les coses simples. Ens agrada que les, les frases tinguin moltes subordinades, no? Potser això sigui el problema, però em refereixo que l'obvietat de lo que veus a vegades eh totalment el el discurs del tio que l'està pintant. Parlant de discurs, eh, sempre hem tingut la sensació de que eh vostè té té discurs darrere de la seva obra, hi ha un discurs, mm. una reflexió que no sabem si si, sí, i aquesta és la pregunta, si és una reflexió que fa doncs, abans de posar-se a crear, veure, jo vull dir tot això, tot això, tot això, eh, per exemple, el que hem fet doncs, ara sí, sobre la peça de la bergueria, o és una cosa que va sorgint a mesura que es treballa, es va generant aquest discurs, però que, però que sí que hi ha, que hi ha, que hi ha teòrica al darrere, darrere de la seva obra, sempre n'hi ha hagut. Sempre n'hi ha, n'hi ha abans, durant i després. O sigui, hi ha un discurs previ que m'obliga, exercir, diguem així, d'escultor, per fer unes peces, per buscar unes llums, uns materials, unes formes, etc. Però aquest discurs, a mi, d'aquest treball, es modifica. Es, es, es crea, creix. I quan l'he acabat, també es torna a modificar. Perquè quan està acabat, jo me l'agullo com a espectador. Per tant, com a espectador, hi aporto més coses, i el torno a modificar. No volíem que l'última mirada, la de l'espectador, també modifica el discurs una altra vegada. Uh -huh. eh, no, pots, no pots dir, jo només penso de 5 a 7 i a les 7 plego i no penso més, no? Tu penses 5 a 7, com plega segueixes pensant sobre el que has fet, per tant, demà, quan hi tornis, hauràs modificat algunes parts del discurs, les has ampliat, modificat, transformat, canviat, el que tu estàs fent, a vegades dic que la peça et va parlant a mi de que treballes, el que estàs fent et va donant pautes o preguntes o obligacions de noves preguntes. Per tant, és un discurs evolutiu. Des que comences amb una idea inicial, que és com un petit granet, em sembla que aquest tema té interès perquè he vist aquell punt i llons quan s'han li voltes fins al final que acabes fent una gran pilota. Sí que és veritat que hi ha gent que diu "és que les peces han de parlar soles". Sí, però em conec que diuen això després escriuen tres llibres. <laughs> No sé fins a quin punt la cosa va així. No? I a vegades eh, una exposició l'ha portat a una altra, és a dir, un fil argumental eh, li ha permès trobar-ne una altra i això generar una evolució constant perquè sí que en l'obra de Francesc Morera segurament no hi ha dues exposicions que s'assemblin Eh, uh, és a dir, que s'assemblin tant que diguis, home, està seguint doncs, aquest fil i està repetint una mica, està repetint aquella troballa feliç mm. que ha fet, doncs, que, la va, que la va reproduint. Eh, uh, en evolució constant, vostè, sempre. No, dir forma jo... part de la seva manera de fer sí, de ser, no? Que jo milito amb l'eclecticisme, si d'alguna manera, eh, <laughs> uh, perquè cada crec que cada, cada idea, cada, cada joc, cada projecte, requereix un material, requereix unes llums, unes ombres diferents una concepció diferent. Per tant, mm -hmm. soc un mica esclau els dels meus propis projectes. Però sí que és veritat, en el cas concret de l'Albergueria, a més, es veu molt seguit. I hi ha hagut tres exposicions que pràcticament una ha sigut filla de l'altra. Uh, arquitectures interiors em va portar a Gólgota, que llavors que ja només eren ombres que explicaven des d'un cert punt de vista, es veien des d'un altre, no es veien, i això em va portar a aquestes tres peces que hi haurà. Ara, a l'Albergueria, la capelleta i les seves dues companyes, que són tres que formen part de les capelletes, que són reflexions a través del Gòlgota, de les llums i els homes de Gòlgota, que em van portar a la memòria de les capelletes que jo recordava que les veia, que les anaven deixant. Uh -huh. Aquestes tres suposo que, es, que el segle es tenca, amb, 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 en, concretament aquestes, però sí que una és filla de l'altra, però d'una forma directa. Dic, o sigui, es veu claríssimament entremig ens agradaria parlar d'un projecte que també va fer aquí Vic, que va ser curiós va ser la fosa d'una campana o sigui, entre les moltes coses que pot fer un escultor contemporani segur que aquesta és de les més eh, extraordinàries, les més increïbles també veure, podrem veure ara unes imatges recuperar unes imatges d'aquell moment en què es va, es va fondre això estem veient ara, doncs el, el procés aquí, Miquel Amblàs mm. treballant aquí en el, en el foc Uh, és una de les coses més, uh, podríem dir, uh, uh, insòlites avui en dia, perquè sí. no, això no, no es falla, de fondre, fondre una campana. Què va significar no, és, aquesta experiència? És una cosa gusta? insòlita per un costat, i l'altra és insòlita que abans, abans de dir res, dir, o si sigui, érem quatre companys que van estar fent la campana, el que és insòlit és que uns escultors facin una campana. Això també és força insòlit, perquè almenys, els campanes els feien els campaners, Uh -huh. I en el món del bronze no, no, el que fonia no, no, solia ser l'escultor. I és insòlita que, que, que aquesta gent es fongui les seves pròpies peces, ja per començar. Però sí que és veritat que els quatre, el Miquel Amblàs, l'Ia Amblàs, l'Isaac i jo mateix, eh, ens vam ajuntar per fer això i va ser una, aquesta va ser una proposta feta per l'alborgaria. Un dia el Dani Pont em va trucar i diu, oh, de fer una proposta i tal. Jo no sé què et sombrà, no sé digues. I això una campana, no em va fer una, una gran il·lusió, perquè és una cosa que no passa sovint, no ho fas quasi bé mai. Eh, fer-ho és, és un privilegi, que ho puguis fer, i eh? que algú et digui si ets capaç de fer-ho encara més. I d'alguna manera ens va tocar el Miquel, va tocar, ens, ens, van trucar tots, i s'ha cortat, i l'Oriol, i entre els quatre ens vam repartir una mica la feina de com faríem la preparació, el Miquel va fer els planos, jo vaig treballar amb els perfils, l'altre va fer no sé què, i llavors, quan ho dèiem tot ja més o menys preparat, durant una setmana vam estar hi treballant tots per poder tenir-ho a punt, perquè, esclar, el més espectacular és quan el fons, però quan uh -huh. el fons la feina ja l'has feta. Ja saps la feina prèvia, no? Exacte, si allò és la part, diguem-ne, glamurosa, encara que estigui ple de fum i de porqueria i tal, però és la glamurosa, diu, veus el foc, les espornes i tal, però, esclar, la feina, diguem, pesada és la prèvia, és la que no es maca, ni de filmar ni de fer, és, la, és feina. Aquí viu Miquel Amblàs, que també ha estat aquí doncs en aquest programa parlant, eh, com també Pep Ricard, eh, que també ha passat per aquí en gent eh unida per aquest factor comú que que és l'escola d'art de Vic i per un altre per un altre factor, podríem dir que és la preocupació per l'ofici. L'ofici, és a dir, el que hi ha eh darrere la feina, que és el domini del material, aquesta tasca. en el seu cas també hi és aquesta preocupació i aquesta necessitat de dominar l'ofici. Sí, amb, amb, amb aquest punt, eh, amb els dos, amb, tant amb el Pep eh, com amb el Miquel, que has comentat abans, sí que ens uneix aquest fet. Els tres som, som sentim amor pels oficis, pels, pels oficis en general, els que coneixem i els que desconeixem. No? I sí que creiem que quan més domines un ofici, te'n pots oblidar d'ell. Per això que veiem de la campana era prendre un ofici no? nou, sí, sí, sí. per vostès. Llavors, si t'oblides d'ell, llavors doncs pots dedicar-te a, a imaginar i a, i a crear. Quan no el coneixes, sempre que quedes més curt. No saps les opcions, les oportunitats que et donen. Quan, eh, si en saps un o en saps un tros, t'obliga vulguis tot el que penses a fer-ho passar per aquell, per aquell bloc. Llavors, eh, és una cosa que he comentat mil vegades. A vegades veus una exposició d'algun escultor que només fa pedra i veus alguna peça i dius aquesta peça hauria de ser bronze, hauria de ser fusta. Però ell, com que domina la pedra, ho fa tot. Tot el que pensa acaba sent pedra. És una, crec que és un error. Perquè quan es parla de l'ofici escultor crec que no es, no es té prou clar que són, hi ha oficis amb dos nivells diferents. Amb el pintor no, no és tan clar però amb l'escultor sí. Hi ha un ofici que és l'ofici d'escultor deslligat de, inclús de la matèria. O sigui que és un ofici... L'escultor és un problema igual que tota la creació. És un problema de pensament. No és pas un problema de mans, és un problema de pensament. És un problema de generar preguntes, de generar opcions, de generar l'intent de buscar parts de veritat dintre del món. Aquest és l'ofici real de l'escultor. I aquest ofici parla del buit, i parla del ple, i parla de la matèria, i parla de l'espai. Bàsicament és l'espai l'eina de l'escultor. Però llavors hi ha un altre que és obligatori, que és el control, el domini d'aquests materials que ocupen, es mouen, transformen l'espai. En pot ser un, dos, tres oficis. Aquests oficis deslligats de l'escultura són oficis únics. O sigui, el ferro el fa ferrers, el fa calderers, el bronze el fa fonadors, el campaners, el... la pedra el fa picapedrers, constructors, etc. Però en el cas de l'escultor, tots formen part del mateix corpus de coneixement, perquè els necessita quasi bé tots. Almenys dos, tres materials uh -huh. els necessita. I cada un d'aquests oficis amb una matèria central obliga a emprendre'n d'altres, que són auxiliars, el que amb la indústria... És a dir, els industrials petits, que són els guixos dels molls, sí, sí, els guixos sí, sí. de no sé el no sé quantos... Per tant, al contrari del que pensa la gent, ser escultor o ser pintor, és un ofici costós, pesat, i que requereix molt d'esforç d'aprenentatge, uh -huh. a part de, de religions, que això és un altre problema. No hi ha problema prendre un ofici, ja sé fer això, i vaig tirant fins que... No, no, això és fer el minutet. Això no té gaire sentit de pressament de mas de fer el que no saps fer. El que saps fer ja està, ja ho saps fer-ho, no té gaire... Per tant, per això et deia abans que és bo aprendre un ofici per oblidar-te'n d'ell, perquè són les mans que l'han de saber. El teu cap no ha de pensar ja en l'ofici, ha de pensar en les realitzacions, i les mans ho han de construir. O sigui una cosa molt complexa, o sigui una cosa molt senzilla. És igual l'esperit, diguem, en què l'has d'enfocar és el mateix. Recordo el Grau Garriga que potser la persona que més m'ha influenciat a nivell de... Seu mestre, Grau de, sí, Garriga, efectivament. A nivell de, de discurs i de, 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 de dir és que és obligat que facis discurs, no has de fer peces. Les peces són el resultat o no del discurs. Algunes les acabaràs fent, altres les deixaràs a de la meitat, i altres potser no les començaràs. Però sempre has de tenir el cor d'aprenent, el cor d'amater. O sigui, has de, has de ser un professional, la feina l'has de fer molt seriosament, però el cor l'has de tenir d'aprenent de tenir ganes sempre d'aprendre una cosa més. De demà encara ho faré més. Aquest, aquest joc, això amb l'esport es veu molt clar, no? Tots els esportistes que són amateurs, aquesta mm -hmm. ànima, aquest sí, cor que hi sí, fiquen sí, sí. amb, el, amb el seu esport, que a vegades amb els professionals es va perdent perquè en altres condicionants, com pot ser el diner, la categoria, etc, és el que hauríem de mantenir nosaltres sempre. O sigui, hauríem de tenir, respecte a l'escultura, que aquesta ànima de mater, aquest, aquestes ganes de descobriment, de demà serà diferent, demà faré una cosa nova, una cosa que no sé fer, no? o arribaré més lluny. Em sembla una reflexió excel·lent doncs, per concloure aquesta conversa, aquest esperit amateur que, que hem vist que Francesc Morera eh, té i manté i que veurem concretat doncs, en aquest seu últim treball aquest divendres aquí a l'Albergaria, aquest projecte itineràncies del que veurem el resultat. Esperem ara doncs, una, nova, una nova evolució, segurament ja està treballant en alguna cosa, segurament hi ha alguna cosa que ronda doncs, algun nou discurs doncs, que, que lliga amb aquest o que no, però que en tot cas representarà un pas més en la, en la trajectòria de Francesc Morera. Gràcies per haver estat avui Gràcies aquí, a haver compartit eh, aquestes explicacions sobre l'exposició i les reflexions sobre l'art, que segur que ens han ajudat a nosaltres a llegir-lo. I als espectadors doncs, els donem les gràcies també per haver-nos seguit en aquesta conversa i els emplacem la setmana que ve, com sempre, el dimecres, a quatre paraules, tornarà aquí al Nou Televisió, al Nou FM. Fins llavors. Molt bona nit i adeu-siau.